Hola a tothom! Som a la setmana del cicle de cuina, de l'horta a l'olla, de l'escola a casa. Us presentarem 5 menús diferents, amb plats de temporada, deliciosos i molt senzills de fer, de la mà d'una dels cuiners o cuineres de les diferents escoles del XAMEC, la xarxa agroecològica de menjadors escolars de Catalunya. Seran menús equilibrats, amb tots els nutrients saludables, bons, i també sostenibles. Aquest cicle de cuina virtual s'acabarà amb una demostració en viu el 25 d'octubre. Atents perquè sortejaran unes entrades durant les emissions d'aquests diferents vídeos d'aquesta setmana. Esteu preparats? Doncs vinga, comencem! Salutacions a tots, benvinguts de nou. Aquest dimecres, el David Baez, de l'Escola Diputació, ens cuinarà un plat tradicional, senzill, habitual a moltes cases, i ens el prepararà amb alguns tocs especials. De primer, ens cuidarà un vegetal ben típic d'estiu. Us en dono una pista: és allargada, és verda i bullida al vapor, és deliciosa. I a més, quan és a l'hort, és una planta que trepa, s'enrotlla les canyes perquè s'enfili ben amunt. Sabeu què és? Doncs és la mongeta tendra. El menú d'avui serà aquesta hortalissa tan d'estiu, tan bona, acompanyada amb patates. De segon, ens proposa un pollastre rostit, amb all, ceba, tomàquet. Recordeu, per postres, fruita d'estiu. Què doncs? Comencem? Hola, bon dia, soc el David, soc el cuiner de l'Escola Diputació i el David serà el meu ajudant. Avui no ha pogut vindre la Noemí, ha estat a vacances. I avui farem una mongeta tendra amb patata bullida. Parlarem de la mongeta tendra. La mongeta tendra és una verdura que es consumeix del mes de juny al mes de novembre. I com la fas a l'escola? A l'escola fem la mongeta al vapor. Es conserva millor tots els nutrients i queda millor. De segon farem un pollastre rostit amb ceba, tomàquet i li ficarem una mica de pebrot. La verdura avui com la farem? Bullida? Sí, avui la farem bullida. Molt bé. Perquè és el sistema més fàcil, no?, que podem fer a casa. Doncs, manos a l'obra, no? Anem. Acabarem de pelar i trossejar les patates. Les posarem al foc en aigua i sal per començar la cocció. Netejarem la mongeta. Aquesta mongeta és molt tendra i només no aprofitarem les puntes. El reste ho tallarem i ho ficarem tot amb les patates. Mentre bull la verdura, en una altra cassola ficarem oli d'oliva. Salpimentem el pollastre i quan l'oli estigui calent daurem els pernilets. Tallarem l'all, pelarem la ceba i la tallarem. Netegem el tomàquet i ho tallem. Un cop hem dorat el pollastre, fiquem l'all i la ceba. Baixem una mica el foc, ho remenem. Una vegada la ceba ha agafat una mica de color, ficarem el tomàquet. Netegem bé el pebrot i ho tallem. I li ficarem les herbes aromàtiques, la farigola, el llorer, i fiquem el pollastre. Taparem la olla i anirem remenant de tant en tant.